dimecres 11 d'octubre, en el capítol 722 de l'Àrtic, d'entrada volem poesia. I en tindrem una de ben visual gràcies a Joan Brossa. El Josep París ha visitat l'exposició que li dedica al MACBA i a la segona part del programa ens en portarà tots els detalls. Qui també tindrà detalls de tota mena serà l'Anna Pérez Pagès, en aquest cas al voltant de les estrenes als teatres de la ciutat. I també sortejarà, atenció, entrades per anar a veure la Calavera de Connemara a la Villarroel. I ara mateix volem parlar de música amb la Lídia Pujol, la cantautora barcelonina que ha vingut a l'Àrtic a presentar-nos el seu projecte Iter Luminis. Però abans la volem rebre amb un breu perfil de la seva trajectòria. La Lídia Pujol és una dona que sap que la música no n'entén pas de fronteres ni d'èpoques. Nascuda a Barcelona i graduada al taller de músics, la seva carrera abarca segles de composicions tradicionals que ha recollit en discos com Iaie o Els amants de Lilith, cantats en català i en castellà, però també en francès, en yiddish o en gaèlic. Ara, el seu camí de llum, el seu Iter Luminis, que és com es diu el seu nou treball, l'ha dut a descobrir una nova consciència i també la portada fins a l'Àrtic. I nosaltres, que som una mica inconscients, hem pensat que potser ens vindria bé il·luminar-nos amb la seva música. Molt bona nit, com estàs? Benvinguda. Bueno, ben tornada a l'Àrtic. La segona vegada que vens, que abans ho comentàvem, que jo deia, no, però si vas venir fa 2 anys i tu no, i em fa 4. Jo em fa 4 anys. Passa molt ràpid per mi el temps i per tu va més lent. Jo he pensat això, perquè ens hem vist allà amb la maquilladora i anàvem diciendo, sempre amb la mateixa mania de que si te maquillas, de si no, que pare, que no, que menos, que... I esto me suena, però ¿cuánto hace? Ja estàvem fent conjeturas i... 4 anys. Vens ara, com dèiem, a presentar-nos aquest Iter Luminis, que és aquest camí de llum, el nom del teu nou treball, que és un, podríem dir, un llibre disc. Sí. He sentit a dir que gràcies a ell has pogut despertar com una nova consciència en tu. A veure, explica'm una mica què vol dir, perquè queda així com molt solemne, això. Pues no és gens solemne, és una mica que per dintre i per fora les coses siguin d'una mateixa cosa. O sigui, és fer, però fer de manera inspirada. I què vol dir inspirada? Doncs amb consciència de l'altre, de pertànyer, de que bueno, ja saps que les coses són en aparença i que són funcionals i que són ràpides i que són objectives i que venga, venga, i llavors doncs, bueno, et perds una mica el que hi ha darrere, el que sustenta cada cosa que fem. Si té sentit o no té sentit, o et fa sentir persona, o títol superior, o tenir més que l'altre, o bueno, aquestes coses. No? I han estat 7 anys, no?, d'aquest camí de llum. Sí. Jo no sé si la publicació d'aquest disc i d'aquest llibre és un punt i final. No, és haver fet... Mira, és tenir clar una mica aquesta orientació, que li vull donar més qualitat a la meva vida que quantitat, més compartir que competir, més, o sigui, una mica tot el contrari del que està basada en la nostra societat. Perquè està basada en la funcionalitat. Llavors, jo no vull dissociar la funcionalitat del sentit que tenen les coses i la vida. O sigui, seria això. O sigui, només és que he pres consciència d'això. Són 7 anys, he fet... Bueno, doncs això, aquí hi ha aquest mapa en el que hi ha, doncs, hi ha per davant i per darrere, perquè són 7 anys i són 50 i escaig monestirs. I monestirs, que què vol dir? Doncs que allà on no hi ha diners, doncs la gent s'arremanga, s'implica, penja els cartells, porta les cadires, porta el generador, fa tot el necessari, la producció. Són concerts, podríem dir, autogestionats, sí, i cooperatius, no? Sí, exacte. És una mica que allà on no... I fins i tot el mateix llibre-disc, consta tothom per igual. És a dir, qui té més posa més, qui té menys posa menys, qui no en té s'arremanga. O sigui, aquesta és la qüestió. Llavors, doncs, tot i que hi hagi, per exemple, doncs, una Generalitat que hagi posat un suport, o una Diputació de Lleida que hagi posat un suport, doncs hi ha també tot el Verkami que l'ha fet possible, i totes les empreses que envolten aquest projecte, que són empreses que treballen pel bé comú, que treballen de manera compromesa en projectes socials com Pecatum, que és un oli biodinàmic, o la cervesa del Mas, que també treballa amb gent que ho necessita, o l'oli de la cooperativa de l'Olivera de Vallbona de les Monges amb discapacitats, o sigui, tots són projectes
de qualitat, de producte, de qualitat en relació amb els altres, de proximitat, la gent de Granel, la gent de la bioconstrucció, Jordi Vilà, o sigui, tots els projectes que envolten això són aquells projectes que valen veritablement la pena i que no es poden anunciar a la tele perquè anunciar-se a la tele van molts calés. I llavors, la vida real és la que penso que està allà on... No, jo estic aquí gràcies a tu i gràcies a l'Anna i tota aquesta pesca i aquest llibre que ara ha sortit, però el que veritablement dona sentit a la meva vida no és el que es pot anunciar per la tele, amb tot aquest, no, tota aquesta milionada que hi ha darrere, sinó amb la implicació de la gent, la qualitat del producte i totes aquestes coses. I també una de les coses que dona sentit a la teva vida, evidentment, és la música. I ara et volem escoltar, et sembla? Vinga. Vinga. Aquesta cançó, l'he tret del llibre vermell de Montserrat, si parla d'amor, si parla d'estimar, si parla també de que et corresponguin. Explica'm una mica més, què és el llibre vermell, pels que no ho sàpiguen. Mira, el llibre vermell és un còdic del segle XIV de Montserrat, que es va... Eren cançons de pelegrins, de quan la gent anava en pelegrinatge a Montserrat, i llavors els monjos van decidir que tota aquella trobada allà i aquella disbauxa, doncs van agafar cançons que potser ja tenien una melodia, o sigui, cançons de popular, i van encabir una lletra una mica més de parlar de valors, diguéssim. Per mi, representa això que et deia. El primer disc, que són La cerimònia de la llum, perquè aquest llibre té dos discos, el primer disc, per mi, va representar aquesta cosa que està dissociada, i jo la vaig interpretar a través de cançons de bressol, que són les del primer naixement, aquell naixement en el que tu no hi tens res a veure. Però després hi ha un altre naixement, que és el de la consciència, és el de dir, doncs, la meva vida vol dir sí a unes coses i no a unes altres, i es mulla. No? Aquest segon naixement, per mi, és el que representa l'espiritualitat, o el representa un compromís, o representa allò no tangible. Vale? O sigui, hi ha un naixement físic i hi ha un naixement d'un compromís amb un mateix, amb una identitat pròpia, amb uns valors, amb el que tu vols a la teva vida. Vale? Per mi el llibre vermell és el que jo faig servir per parlar d'aquest ser persona, més que ser només matèria, buida de sentit. Llavors, hi ha cançons de bressol que pertanyen a totes les cultures, a totes les religions, que són les cançons que es canten a tota la diversitat. Són cançons per l'acollida de l'altre, per la cura de l'altre, per la vulnerabilitat. I hi ha cançons que representen l'espiritualitat de la meva cultura, que és la catalana, la del llibre vermell de Montserrat. Llavors vaig intercalant cançons d'aquest naixement físic amb aquest naixement espiritual. Aquesta és la meva proposta. Parles de la nostra cultura, de la cultura catalana, en aquesta cançó t'hi acompanyant, a veure si ho dic bé, el Mohamed Ayout, el Mohamed Soliman. Explica'ns qui són i quina relació hi tens amb ell, perquè crec que són membres de l'Orquestra Àrab, justament d'aquí de Barcelona. Exacte, són dos musulmans que instal·lats aquí a Barcelona i amb els que compartim un mateix horitzó. Ells volen ser, com jo, persones, que deu ser això de deixar un món, intentar fer un món millor o cercar un món més relacionat amb els vincles de qualitat, que amb tenir un lloc de preponderància respecte a l'altre. I llavors, doncs, ells tenen una cultura que és diferent de la meva, que és la musulmana, ells venen del Marroc, venen de Tànger, i llavors, doncs, també, i senzillament, la seva manera d'intentar ser amor, doncs, té unes reminiscències, en aquest cas, àrabs. I en la meva en té unes altres que es denominen cristianes, no? O que venen d'aquesta cultura. Per mi, cadascú té la seva manera d'intentar anar més enllà o aportar un segell propi a la seva pròpia història. O sigui, no és només el que veiem o el que ens diuen que ha de ser les coses, sinó què és escriure la meva pròpia història. I la meva pròpia història, quan vol ser escrita de manera qualitativa, té un mateix horitzó com el té el Mohamed Ayoub o el Soliman. O sigui, podem trobar-nos a través de quelcom que és més gran que nosaltres i que ens inspira a tots, que és la música, que és la poesia, en espais ja creats per l'acollida de la diversitat, que són temples i que són llocs meravellosos, perquè, a més,
aquest recorregut per Catalunya m'ha permès descobrir Catalunya. Clar, en la teva història hi ha un moment determinat en què tu, Lídia, decideixes marxar de la Gran Urb, marxar de Barcelona i anar-te'n a viure a un poblet. Bueno, un poblet no, una marxia allà perduda al mig del no-res. Què t'hi ha portat? Què hi has guanyat? I què hi has perdut? Ah, interessant. Anant-hi cap allà. Interessant. Què hi he guanyat? Jo el que volia és que les coses tinguessin més a veure amb mi, o sigui, amb el que jo puc abastar directament. Ho has aconseguit? Sí, perquè a la que redueixes, a la que t'acostes a les persones, a la que no deixes la teva vida en mans dels entesos i els grans economistes o els grans mànagers o les grans discogràfiques o tot això, les coses són de tu a tu. Et miro als ulls, et busco a tu i entre tu i jo queden les coses. I els compromisos són de tu a tu, no a través d'empreses que després, quan t'han robat o t'han fet el que t'han fet, les lleis tampoc t'ajuden a poder denunciar, a poder reclamar justícia, perquè les lleis actualment estan fetes pels quatre privilegiats que tenen un exèrcit d'advocats que faran que no vagin mai a la presó, tot i que hagin robat el que hagin robat i no tornin als carrers que han robat, etcètera, etcètera. Tota aquesta història, tota aquesta estructura que hem normalitzat parlar de que la política és una merda, que es robo, hem normalitzat que l'amor és mercadeig o que tu eres mia o que no soy nada sin tu amor, perquè és tot això, o hem normalitzat això, els paradisos fiscals, com pot ser que hàgim normalitzat una cosa així? O hem normalitzat això, que els polítics diguin una cosa, que quan arriben al poder no la facin i que no hi hagi una possibilitat de revocar i de dir tu, fora, perquè no fas bé la teva feina, que és servir-me a mi, a mi que formo part del poble, que t'he votat i estàs al meu servei. Tota aquesta cosa que està potes en l'aire és el que jo he anat a buscar a la meva vida personal i ho he fet amb una mesura en la que jo puc abastar i fer-me'n càrrec directament. Em sembla que és la construcció de la meva persona. I dir que a partir d'aquí, i que tot comença per un mateix, convido els altres a això, a ser persones, saps? I a ser poble de veritat, no? Home salvat en poble, no? Que deia l'Espriu. Però si no començo per mi mateixa... Que et vindrà tot a Barcelona. Et vindrà mitja Barcelona cap allà, cap al Segrià, i veuràs, eh? Bueno, és allà... La cosa és que això és el que jo he fet en petit format, saps? D'acord. És que... Et sembla que et tornem a escoltar, va, amb un tema xulíssim del Lluís. Del Lluís, va. Molt bé. El meu país és tan petit que des de dalt d'un campanar sempre es pot veure el campanar veí. Diuen que els poblets tenen por de sentir-se sols, tenen por de ser massa grans. És així com m'agrada a mi. Què hi feies? Damunt d'una olivera, que a més crec que la van posar allà expressament. Exacte, aquesta és la cosa que quan estàs fora de les grans normatives, ja saps que ara et fan canviar i recanviar, bueno, perquè algú guanyi calés, no, les coses, no? Resulta que te'n vas a un poblet, a les Franqueses, i els dius, és que jo canto una cançó que es diu L'Arbret, i també canto El País Petit, i m'agradaria, doncs això, si em podeu posar alguna soca o alguna cosa que representi... O si vols, t'entrem una olivera dintre de l'església. Perquè això era dins l'església, entenc. No, no era el pati extern, perquè a mi no costava veure-ho. No, va entrar un tractor, van portar l'olivera dintre, i clar, jo la veia allà tan bonica que vaig dir, m'hi pujo. I aquestes coses passen. O te'n vas al castell de Púbol i de sobte hi ha un estanc i dius, pues, vaig a caminar cap aquí dintre. O te'n vas cap a Sant Pere de Grau d'Escales i està al costat del riu i fas creuar la gent al riu. Un caminet que vam fer, el Vicenç, que va començar a construir-lo, i diu, si voleu alguna cosa, impliqueu-vos-hi i feu alguna acció. Si voleu que canti, aviam, anem cap allà, i me'n vaig anar cap allà, tothom creua. O sigui, passen coses, passen veritables aventures, que aquí, amb tota la normalització i amb tot l'ocullat que està tot, doncs no hi ha espai per aquesta, com jo anomeno, espiritualitat, o art, o bellesa, o màgia, o miracles, o sigui, allò que va més enllà del que podem controlar. I això de posar un arbre dintre d'una església, doncs, ha de ser com un poquito...
Crec que encara no m'has parlat de la Torre de Vallferosa, oi? Encara no l'has anomenat. No. Mira que ha sigut important per tu en aquests molt darrers anys i per tot aquest molt treball. Molt, perquè així és com et deia que he mirat de fer... Tot aquest... Primer el recorregut va començar amb grans monestirs, que és on vaig enregistrar el primer disc. Sí. Però després, en aquest canvi de vida que vaig buscar i que vaig fer-me les coses més en relació a la natura i amb les persones directament, doncs ho vaig fer a la Segarra, al costat del Solsonès, i hi ha una torre, la Torre de Vallferosa. És aquesta que estem veient ara? Sí, noia. Quina meravella. Ja veus que no hi ha gaire població al voltant i és per tant que no s'ha donat gaire a conèixer, perquè... fixa't. És que és la feina. La qüestió és que quan jo vaig veure aquesta torre vaig dir, mira, des d'aquí dalt cantarà el Mohamed i jo cantaré des d'aquella finestreta de l'església del costat. I efectivament, m'ha costat més de 10 anys el que perseguia, però ho he aconseguit. Vaig posar en relació a l'alcalde de Torà, a l'alcalde del Solsonès, més enllà del que els hi pertoca a cadascú. He implicat a la gent del territori, més de 150 voluntaris. Pensa que aquí, per pujar i baixar, doncs es van utilitzar autocars perquè no es podia aparcar a baix. S'ha hagut de posar la llum amb generadors. Tota la implicació de tota la gent dels amics de la Torre de Vallferosa. I també vaig crear el Cor de Vallferosa. Sí. I el Cor de Vallferosa és també el meu desig de donar a conèixer el que hi ha a darrere d'un concert. Tot el que hi ha a darrere, que són, primer de tot, uns valors. Jo canto coses que m'ajuden a inspirar la meva persona. O sigui, jo no és que sigui el que jo canto, perquè jo canto a través d'una dialèctica entre la mística de Ramon Llull i la de Teresa de Jesús. Sí, sí. Llavors, tots dos de què parlen? Del bé comú. Sí. De no dissociar el propi benefici del dels altres. Llavors, doncs, aquest diàleg en català i en castellà, i la meva realitat és bilingüe, perquè jo sóc Lídia López Pujol i diguéssim, d'alguna manera, parlo amb absoluta naturalitat i constantment canviant, sóc bilingüe radical, o sigui, això és cert, o sigui, ho porto... Llavors, doncs, quasi és espectacular, perquè això m'ho criticaven molt a casa meva, i al principi, quan feia entrevistes, que em deia, ai, és que comences a parlar català i després et passes al castellà, i dic, és que em passa així a casa, no? Sí, però a la tele no ho has de fer, això. I, bueno, doncs resulta que aquesta naturalitat m'ha servit per anar més enllà dels idiomes i allò que inspira les persones, tinguin l'idioma que tinguin. I llavors, doncs, de sobte estic parlant amb paraules de Ramon Llull, quan de sobte m'he passat a Teresa de Jesús i ni te n'enteres. Ni te n'enteres perquè ho faig amb tal naturalitat i que el que veritablement importa és allò essencial que estic explicant, que això és el que primer que poso sobre la taula quan em reuneixo amb la gent que vol pertànyer a aquest Cor de Vallferosa. Parlo d'aquests valors, parlo de tot el que significa un espectacle, que és la producció, la possibilitat, primer, per això, i la difusió, i penjar coses, i les cadires, i a part de tot això, aquest cor és com una mena d'escenografia mòbil al llarg de tot l'espectacle. I també em dona l'oportunitat de donar a conèixer aquesta Torre de Vallferosa, fer que la gent comenci a familiaritzar-se amb aquest nom, perquè per mi, vamos, si fóssim independents, el símbol de la nova Catalunya seria la Torre de Vallferosa. Fantàstic. Lídia, va, Iterlinguis, que ja el podem comprar. Quan et podrem escoltar? Tens algun concert previst en breu? Doncs mira, estem planejant alguna coseta per Barcelona, però no tinc la data encara. Val. En algun escenari concret? No ho saps encara. No ho sé encara. Ho parlàvem amb la discogràfica que hauríem de fer alguna coseta cap allà al novembre. Fantàstic, doncs estarem pendents. Que vagi molt bé. Moltes gràcies, Bomba. M'agradaria incloure a la fauna àrtica l'assessora d'estètica política Patricia Centeno, que té un compte de Twitter meravellós, Política i Moda. El que més m'agrada d'ella és que és capaç no només d'analitzar allò que els polítics trien voluntàriament, com és la roba, el maquillatge o el pentinat, sinó que va més enllà i sap analitzar la kinèsica, tot allò que apel·la als gestos, al llenguatge no verbal. I també m'agradaria recomanar-vos una exposició que s'anomena El Teatre del Poder i que s'acaba d'inaugurar fa no res al Museu del Louvre a París. Això sí, heu d'anar fins a París, però teniu temps fins al juliol. Aviam, hem parlat de música, hem parlat d'estètica i de moda i després de la pausa parlarem de Joan Brossa i de teatre també amb l'Anna Pérez Pagès. Fins ara mateix.
la segona part de l'Àrtic, disposats com cada dimecres a fer un repàs de les novetats escèniques que arriben a la ciutat, tot i que sembla que hi ha un descens en la venda d'entrades al teatre i en el món de la cultura en general, oi? Bona nit, Anna. Bona nit, Flora. Doncs sí, és així. De fet, hi ha una alteració de tot comportament normal aquests dies que estem vivint, per raons òbvies, i està clar que el consum cultural, i també especialment en l'àmbit teatral i escènic, es nota molt. Però clar, estic pensant que ahir mateix, sense anar més lluny, per exemple, el teatre, aquelles màscares teatrals del somriure i la tristor, aquella doble vessant d'alegria i pena, es van donar la mà en qüestió de segons. Per tant, tenim una mica, com t'ho diria, el teatre al carrer. A mi m'agrada molt que per un moment també siguem actors actius de les nostres històries i no espectadors passius, si vols dir així. M'agrada molt que el teatre passi al carrer, que el que fem i el que som estigui ocupant les nostres vides fora de la ficció. Tot i així, he de dir, i això també és molt important dir-ho, sobretot en l'àmbit teatral, en el cultural en general, però en el teatral especialment, m'agrada molt pensar en els recintes on es fa el teatre com un lloc de trobada, de comunió i fins i tot de revolució. Per tant, seguim omplint els teatres, sisplau. Molt bé, va, doncs som-hi. Anna, comencem el repàs a la cartellera. Va, comencem. Com que la cosa aquests dies va de celebrar la convivència, el diàleg, tots som amics i germandat, sobretot, portem-nos bé entre tots, doncs he volgut portar la contrària. Però ho he fet per demostrar-vos que les diferències i les desavinences no sempre venen per les qüestions ideològiques o polítiques. Us ho demostraré, ja veureu, amb molt d'humor. A mi és que me gusta. El què? Perder el control de vez en cuando, ¿a ti no? Muchísimo. A mí me gusta muchísimo bailar, pero ahora salimos poco. A mí también. A mí me encanta bailar. Se te nota. Sí, ¿no? Doncs així, per començar, em sona moltíssim. Sí. L'he vist. L'he vist en català. L'he vist en català i fa uns 2 anys era el Teatre Romea, perquè això que estàvem veient eren imatges de Els veïns de dalt, la versió, la producció en castellà, Los vecinos de Arriba. Recordem que el Cesc Gaig va debutar a la direcció i a l'autoria teatral amb aquest muntatge, la història de 4 veïns, que ara veiem en la producció que arriba de Madrid. Veiem l'Eva Hache, que segurament és la cara més coneguda i el reclam més gran d'aquesta producció, però aquí veieu l'Andrew Charvet, la Maria Lanau o el Josep Julien, que veiem abans, que per tant completen el repartiment, per tant, cares molt conegudes del nostre ecosistema d'aquí. Que recordi, el conflicte no el tenien amb els veïns, sinó que el tenia la mateixa parella. Sí. Exacte, el conflicte és intern, és sentimental, és una parella que coneix els veïns de dalt, d'aquí ve el títol, i a través de la comparació amb els veïns de dalt acaben de veure que la seva relació no acaba d'anar del tot fina, que han caigut en moltes rutines i que els hi falta, diguéssim, una mica d'adrenalina, si tu vols dir així. Les comparacions són odioses, com sempre, però jo dic que si heu de veure aquest muntatge i teniu un moment de crisi de parella, igual no és la millor idea, perquè et trenca una mica els esquemes, com quan se't creu algú nou per davant, com en el cas d'aquí que veiem l'Eva Hache amb l'Andrew Tarbet, que perdia una mica els papers, pot ser que se't desmuntin els esquemes i hagis de replantejar-te moltes coses vitals. Això ho podeu veure al Teatre Còndal, s'estrena, de fet, avui mateix, i serà en cartell 3 setmanes. L'Eva Hache, l'hem convidada, serà aquí en aquest sofà, i jo ho sé. Marxem cap al fred, ara. Sí. De fet, molt a prop de l'Àrtic, a Islàndia. A Islàndia. I a Islàndia, clar, Islàndia què és? Islàndia és un país del nord de l'oceà Atlàntic, on hi van mitja Catalunya a fer turisme. És un programa. Islàndia és un programa de ràdio de l'Albert Tom. Islàndia és un país on hi ha una escena musical molt important, per cert, va ser el país convidat del BAM, però Islàndia, des de la setmana passada, és el nom d'un espectacle que es pot veure al Teatre Nacional de Catalunya. El protagonista, un noi de 15 anys, està una mica perdut. Per què plores? No ploro. I tant, que plores. Què et passa? Res. Vine, no? Fem-nos una abraçada. Com un pare i un fill, de debò. Vine. La nova proposta de Lluïsa Cunillet, que dirigeix, com és habitual, l'Albertí. Un tàndem teatral escènic del voltatge, en aquest cas que arriba al Teatre Nacional, amb aquesta història, com et deia, d'un noi islandès que fa una mena de peregrinació des d'Islàndia fins a Nova York
a la recerca de la seva mare, com el Marco, que anava buscant amb el seu monomedio per los Andes a la seva mare, però en aquest cas amb un context de crisi econòmica. L'obra va començar a ser escrita quan va esclatar la crisi, i el que fa aquest jove de 15 anys és anar transitant per diversos espais. L'escenografia també és molt dúctil i molt variable del Nacional, per aconseguir recrear una estació de metro, on els bancs són gairebé idèntics als bancs de les estacions de metro de Nova York, o una estació de tren, o fins i tot un zoo, una gossera, etc., per on aquest personatge es va trobant amb tota una mena de col·lecció de personatges més grans, adults, dels quals ells els fa de mirall, no? Gent que en principi ha perdut la innocència i que ell, segons com tu miris, els convida a recuperar-la. Això serà al Teatre Nacional fins al 5 de novembre, i tot això amb un estil molt Lluïsa Coniller, diguéssim, amb els seus personatges, que tenen una simplicitat aparent però un fons poètic. Quan l'entrevistarem a la Lluïsa Coniller? Mai, mai de la vida. Per què? No hi ha manera, no perquè jo no vulgui que vingui, al contrari. Que no us porteu bé. Lluïsa Coniller no vol ser entrevistada. Tenim un pacte, Lluïsa, si ens estàs veient, t'ho recordo. Fa 15 anys, Flora, Lluïsa em va dir, vindré, algun dia vindré que m'entrevistis. Fa 15 anys, vindré on sigui per m'entrevistis. No ha concedit mai cap entrevista, tenim un pacte, la primera que sigui ens la concedirà, per tant, això és un pacte, me'l va recordar la setmana passada. Digue-li que no l'entrevistaràs tu, que l'entrevistaré jo. Ai, Déu meu, ai, Déu meu, ai, Déu meu. Lluïsa, aquí queda. Bé, en qualsevol cas, hi ha un epicentre Coniller que la té ella com a protagonista aquests dies al Teatre Nacional. Diu el Xavi Albertí que Coniller, a part, òbviament, de ser la més prolífica i la que més s'ha traduït de les nostres autores, és segurament la més clàssica, la més shakespeariana de les dramaturgues catalanes. Per tant, aquí queda aquest Islàndia fins al dia 5. Va, anem ara cap a la Seca Espai Brossa. Que es veu que s'avancen a la celebració del Dia dels Morts, que és el dia 2. És el dia 2. Tots Sants és el dia 1. Sí. A Mèxic celebren el Dia dels Morts, o sigui, de los Muertos, el dia 2. I ja sabeu que a Mèxic tenen una tradició celebratícia molt colorista i molt folklòrica. Vamos a hablar de la bruja, la llorona, de la Catrina, la negra, de la santa. Estamos hablando de la muerte. Es diu l'espectacle I me morí. Clar, I me morí. Està bé, no? Mirar la mort amb humor, la millor manera. De fet, aquest és el punt de partida. Si no et deprimeixes. Sí, sí, és el punt de partida total d'aquest muntatge, inspirat en contes, en narracions orals i en la forma que viuen la festa dels morts a Mèxic. Al voltant del tema de la mort hi ha una doble aproximació, una cosa més canalla, més cabaretera, com vèiem al principi, més estripada i amb tocs d'humor, però també una reflexió més profunda, filosòfica fins i tot, sobre el que vol dir la mort i la consciència de la mort que arriba quan encara ets viu. Tres personatges d'escena, canvis molt ràpids d'una escenografia molt simple, a base de quatre ataúds, corridos, tequila i una mica d'accent mexicà a tot i plen. Va, una altra obra que proposa afrontar les dificultats també amb un somriure. La directora i dramaturga Marília Samper, en aquest cas, ens proposa Alegria. Alegria és el títol del muntatge, i sobretot, més que alegria, hi ha una lluita per ser valenta i forta d'una dona que ara mateix us presento. M'ho estic rumiant molt i crec que hem de fer-ho. Hem de demanar que ens posin una rampa. No li puc donar moltes més coses, jo no tinc res, però tinc la força per fer les coses, i això ho tindrà. I tant que ho tindrà. Home, s'intueix així d'entrada una història dura, no? Una història dura, una realitat dura, una història que té lloc a l'Extraradi, en un barri pobre. Ella és la Júlia, com heu vist, té un fill tetraplègic, amb paràlisi cerebral, però ella lluita fins al final perquè ell tingui alguna millora. Una millora que en aquest cas és aconseguir una petita rampa perquè pugui passar-hi la cadira de rodes en qüestió. Hi ha molta ràbia, però no hi ha plors, no hi ha sentimentalisme, hi ha una alegria per aquesta lluita, una reivindicació. La Marília Samper fa aquesta aposta decidida, sobretot la Marília aquest any és autora resident de la Sala Beckett i, per tant, reivindica aquesta mena, si voleu dir-li així, de lluita social, una obra que s'estrena avui mateix i que, com veieu, té dones poderoses, diguéssim, tirant del carro. Et sembla, Anna, que acabem regalant entrades per una obra de la que tothom en parla, i bé?
Jo diria que és una de les millors propostes amb què ha arrencat aquesta temporada. Ho ha fet a la Villarroel i es tracta de La calavera de Connemara. Recordes que fa un parell de setmanes, quan es va estrenar, teníem aquí el seu director, l'Ivan Morales, i l'Oriol Pla, un dels seus intèrprets, juntament amb el Pol López, que fan un tàndem meravellós. Aquí els veieu en un muntatge que a la Villarroel ens porta fins a Irlanda, a la costa oest, concretament a Connemara, un lloc d'altra banda meravellós, s'ho he de dir, Flora. I aquí trobem una comunitat petita, tancada, on pesa el pes del passat, de la culpa, però on rius molt també, és a dir, és una tragicomèdia, és una obra molt ben servida de Martin McDonagh. Poca broma, Martin McDonagh, l'autor d'aquest text, d'aquesta calavera de Connemara, és el segon autor anglosaxó més representat als Estats Units després de Shakespeare. Vull dir que McDonagh, òbviament, ja té una carrera consolidadíssima, i aquí podeu veure una de les seves obres que millor ha funcionat, amb direcció de Morales, com dèiem, a la Villarroel. Tenim una pregunta per fer-vos. Vinga, quina és? Quina és la vostra obra preferida, la millor obra, segons el vostre criteri, òbviament, que heu vist a la Villarroel? Artic@btv.cat, i si no, ara mateix llancem la pregunta a Twitter i a Facebook i sortegem entrades pel dissabte a 8:45, aquest dissabte. Moltíssimes gràcies, Anna Pérez Pagès, que vagi molt bé. Va, nosaltres ara baixem dels escenaris per anar al museu. L'any 2011 el MACBA va rebre els més de 50.000 objectes de la col·lecció Joan Brossa i ara els presenta en una exposició per redescobrir el poeta. Ara mateix el Josep París ens proposa viure la màgia i la poesia visual del creador català. Bona nit, què tal? Bona nit. Com estàs? Bé. T'ha passat alguna cosa? No, ho dic perquè, a veure, has portat cartes, per què? Bastos, plats trencats, vas amb un antifaz, tot molt normal, com sempre. Com és habitual. Portem elements que ens situen a l'univers Joan Brossa, elements de la poesia visual, ens volíem entrar directament al món de Joan Brossa, i alguns dels elements serien les cartes, serien els plats, també seria l'escala, serien les màscares, seria l'antifaz. I un d'ells, com és aquest que et dic, l'antifaz, que és el que porto ara mateix, és perquè parla d'una època en la qual el carnaval estava prohibit, que era la dictadura, era el franquisme. Doncs Joan Brossa utilitzava aquesta màscara, utilitzava l'antifaz, perquè un cop te'l poses pots fer qualsevol cosa. Perd allò del identifiquen-se. Sí, pots dir qualsevol cosa. Pots dir, si vols, independència, i després tirar-te enrere. És més, si vols et passo la màscara i pots dir el primer que et tingui en gana. No, perquè acabaria la presó. Podria ser, doncs, aquest és l'element subversiu, reivindicatiu que utilitzava Brossa, fer servir la màscara com a element teatral, l'element del transformisme. Aquests elements serien poesia visual, no? Que és molt quotidiana, és senzilla, però alhora és molt irònica. Que és d'alguna manera del que parla Joan Brossa, no? Que sempre l'ha anomenat el poeta del carrer. És com un poeta molt quotidià, te l'has d'imaginar amb una taula, amb tots els seus amics dinant o amb un sopar, tothom amb la xerrameca parlant, discutint, ell no dirà res i al final del sopar agafarà un plat, el tirarà a terra, el trencarà, i com veus aquí mateix? Aquest és un dels objectes que podem veure a l'exposició que hi ha ara mateix al MACBA, un dels 1.500. És una peça en la qual veurem un plat que conté un altre plat. És un plat que ha deixat de servir pel que era, és a dir, que perd la seva utilitat per convertir-se en una peça artística. Igual com l'escala, deixa de ser l'escala en si mateixa. Ja no té la utilitat de l'escala, sinó que passa a ser la peça artística, que és una A. Ah, clar, que l'A és el que sempre ha fet servir Joan Brossa. L'A pot ser l'A d'anarquia, l'A de mort o l'A d'art. Un poeta molt reivindicatiu, en Joan Brossa, i també amb un fort sentiment de catalanitat. I a l'exposició podem veure aquesta part de catalanitat de Joan Brossa i hem portat un petit vídeo que defineix molt la seva part reivindicativa i més catalana. Ens situem 1970, és una trobada de poesia que es deia Grand Prize. En aquesta trobada hi ha els grans poetes, hi havia Joan Maria Sagarra, Foix. Brossa puja dalt de l'escenari, diu aquestes paraules i aquesta és la reacció del públic també. Del cos dels Mossos de l'Esquadra només n'hi ha autoritzada una secció que és considerada com a força d'ordre públic i es limita concretament a prestar servei a la Diputació Provincial. Oh,
Quina actualitat que té aquesta poesia del 1970. En aquell moment no hi havia la policia autonòmica i l'hagués pogut fer en qualsevol altre moment polític. Segurament parlar dels Mossos d'Esquadra no faria ni fred ni calor, però ara, avui en dia, després de tot el que ha passat aquests dies, aquest poema també agafa una altra volada, no? I d'alguna manera parla de la catalanitat, parla d'aquesta part subversiva, reivindicativa, que tenia en la seva poesia visual, però que també expressava davant d'un públic. Un poeta subversiu, un poeta reivindicatiu, poeta català, el MACBA. Poesia Brossa és una aproximació al treball de Joan Brossa des de la consideració del que és la seva pràctica poètica i les seves formes de fer. Un poeta que no fa cap distinció entre la imatge visual i la imatge literària. Tot és poesia. La poesia Brossa és una poesia que parla el llenguatge del carrer, utilitza les imatges del món quotidià, els subverteix constantment introduint elements com pot ser el sentit de l'humor, el joc. Un poeta de pantalons curts, de cara mal afaitada i de sabates foradades. Per tant, un poeta de carrer. Una de les peces que es presenta a l'exposició és l'itinerari per Barcelona, que es va fer l'any 79. És un recorregut antiturístic per la ciutat, passant per llocs que per ell eren importants, com espais emblemàtics, tipus el Palau de la Música, aquí veiem algunes fotografies que va fer Colita, o espais per ell important com la Gossera de Barcelona, amb la que a l'avís d'entrada que hi ha a la porta, ell va fer un poema. En l'estriptis català, Cristalem es va desposseint de les peces de roba, i a mesura que treu una peça van apareixent les cartes de l'as de bastos. Hem d'entendre que durant el franquisme no estava permès l'exposició del cos nu i a més l'as de bastos és molt representatiu d'una situació d'opressió. Una de les coses que Brossa feia era denunciar sempre la sobreparaula. Per això en aquesta obra extraordinària veiem una pila de diaris escampats pel terra, el principi de realitat. Brossa aquí el que fa és xocar la xerrameca del diari i les persones, i la xerrameca de les persones com animals dissecats, en favor del silenci, la màgia i la poesia. El museu exposa 1.500 objectes de la col·lecció, però hi ha moltes més coses a veure. De fet, et volia ensenyar una imatge del que és el despatx de Joan Brossa, perquè entenguem que aquesta seria una de les fotografies. És tan ordenat com jo. Molt ordenat. Com pots veure, hi ha documents i documents i papers, dintre d'aquest caos segurament ella es trobava molt ordenat. Doncs si hi ha 1.500 objectes a l'exposició, pensa que en total són uns 52.000 objectes, peces, manuscrits que el 2012 es van cedir al MACBA i durant tots aquests anys s'han estat catalogant perquè finalment puguem veure aquesta exposició. Per tant, és molt valorable tota aquesta feina que hi ha hagut des del MACBA de poder catalogar totes les peces, guardar-les totes, algunes d'elles ensenyar-les i poder veure avui per fi ja una exposició, i encara moltes d'elles que fan que toca per catalogar, i si no anem a veure la feinada que tenen a l'arxiu. El 2012 el MACBA va rebre el fons de Joan Brossa, que a més de peces de la col·lecció incluïa tot el seu arxiu i la seva biblioteca. Entre tots són més de 60.000 documents molt variats, que trobes manuscrits, mecanoscrits de poemes visuals, de poemes objectes, de poesia literària. Aquí tenim el fons de cartells de Brossa, n'hi ha més de 600, alguns són anuncis de les seves activitats, però també hi ha molts d'altres que són dissenyats per ell i en els quals es pot veure el llenguatge que utilitzava, doncs, per exemple, les as. A l'Arxiu Brossa trobem una quantitat molt important de tota la seva poesia escènica, que com ja sabreu és com ell es referia a la seva obra de teatre. I en aquest cas tenim un manuscrit d'una sèrie de peces amb el títol de Fregolisme, un monòleg de transformació. El Fregolisme, Fregoli era un personatge que li va interessar molt, i aquí tenim 30 peces diferents.
no fa pas tant. No, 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 i ara et veig. I calculem que queda bastant. Diguéssim que dels 60.000 documents inicials tenim prop de 30.000 fitxes, però us podeu fer una idea que anem ben bé per la meitat. Però diguéssim que queda molta, molta feina per fer i per descobrir dins del fons. Com si res, com si res. Doncs Josep, qui vulgui viure l'univers Brossa ha d'anar al MACBA. Nosaltres hem viscut un petit univers Joan Brossa avui al plató de l'Àrtic. Fins al 25 de febrer, qui vulgui, pot anar al MACBA i conèixer aquests objectes, totes les peces que estan exposades. I podeu estar atents a la pàgina web del MACBA, mirar quines són les activitats, perquè els divendres i els dissabtes hi haurà activitat artística de gent que farà performance relacionada amb objectes i poesia visual de Joan Brossa, i és una oportunitat per anar al museu. Molt bé, doncs moltes gràcies, Josep. Moltes gràcies a tu. En Tom el Basto. Ja, estàs donant de bastos, ja. Agenda cultural del dia, ara. L'esdeveniment Art Lover Ground va néixer a Londres com un espai de trobada entre artistes internacionals de diverses disciplines. La fórmula ha funcionat tan bé que celebra ja la seva 8a edició a Barcelona. Pintura, fotografia, il·lustració, música i moltes més disciplines tenen cabuda en aquesta celebració de l'art en el sentit més ampli. 25 artistes consagrats i emergents mostraran els seus treballs davant un públic que ha d'anar predisposat a sorprendre's i a descobrir noves expressions artístiques. La Galeria Artèria de Gràcia acull l'esdeveniment aquest dissabte a partir de les 7 de la tarda. Con la misma firmeza limpiaremos el camino para que otros no tengan miedo de dar un paso. Fa 10 anys, a Nova York, l'Assemblea General de les Nacions Unides va aprovar la Declaració sobre els Drets dels Pobles Indígenes. Una concreció dels drets a la terra i els recursos, però també dels drets dels pobles a mantenir i reforçar la seva cultura i les seves tradicions sense ser discriminats. La Mostra de Cinema Indígena de Barcelona celebra aquesta setmana els seus 10 anys i també el 10è aniversari d'aquesta declaració. Una dècada projectant pel·lícules que aborden la història i els reptes als quals s'enfronten comunitats indígenes de diferents parts del món. Enguany hi haurà representants de pobles indígenes americans com els Wayuu, els Tseltal o els Ketchis. Les projeccions tenen lloc al Cinema Girona de dijous a diumenge. Ella és Hortensia, una madre que se ve obligada a hacer este tipo de manualidades. La història d'aquest grup que ens ocupa ara bé podria protagonitzar una de les pel·lícules del Festival de Cinema de Sitges. El 1991, el guitarrista Euronymous va trobar mort el vocalista de la banda, que s'havia suïcidat. Euronymous va fotografiar el cadàver, la qual cosa va provocar que un dels altres membres marxés de la banda. Però la història negra del grup va continuar, perquè només 2 anys després, el baixista Bart Vikernes va assassinar Euronymous a punyalades. El temps ha passat, el grup s'ha reformulat, i aquest 2017 s'atreveixen a fer girar del disc The Mysteries d'Om Sadanas, tot un clàssic del black metal i l'únic que van gravar juntament Víctima i Butxí. Una història de terror que els més valents podreu reviure aquest dissabte a la sala Resmetàs. Marxem amb una proposta musical diferent a la dels noruecs Mayhem, la de Jorra Santiago. El músic manacorí acaba de publicar el seu debut discogràfic amb el nom de Jorra i Gomorra i el presentarà just aquest divendres a l'espai jove La Fontana, al costat també dels barcelonins Valius, que també hi actuaran. Amb Jorra i Gomorra, doncs, us deixem. Nosaltres tornarem dilluns. Bona nit. Quan refuseu els pensaments propis. No.